si a Madrid hi ha signatura, si arribem al dia 23 amb uns quants convenis desbloquejats, és gràcies a la mobilització. Per tant, la mani d'avui, la vaga d'avui d'alguns sectors, ja ha donat els seus fruits. La patronal finalment s'ha assegut i fins i tot a Madrid s'ha signat un acord. Fins al dia d'avui, aquí a casa nostra, encara ningú no ha manifestat la seva voluntat ni tan sols d'aplicar l'acord de Madrid. No, a nosaltres ens agradaria anar una mica més enllà, perquè l'acord de Madrid en l'àmbit de l'Estat segurament doncs, que té molt de sentit i és el màxim al que podem arribar, però també estem parlant aquí d'un acord que hem d'aplicar i que per tant a nosaltres ens agradaria que concretés que en el cas que no hi ha acord la via sigui automàticament la mediació i l'arbitratge obligatori. La patronal ha de tenir clar és que no estem davant d'una reforma via Congrés dels Diputats, no estem davant d'una retallada més, estem parlant dels drets de les persones que estan treballant i de les que volen treballar. Si ara ens treuen aquests drets, si ara perdem tot el que hem conquerit durant anys, si el salari comencem a negociar a partir dels 650 euros, això serà una catàstrofe. Els convenis col·lectius han aconseguit disposar d'un marc de drets laborals que ens permet avui disputar als empresaris la part de la riquesa que el nostre treball crea. No estem disposats a que quan el conveni caduqui, decaigui i quedem com a únic referent l'Estatut dels Treballadors i el salari mínim interprofessional. Abans de fer la pròpia manifestació i ja hem aconseguit una part dels nostres objectius. La patronal, en vista del malestar, de la lluita que hi ha a les empreses, no ha tingut més remei que obrir un procés per tal de que no s'apliqui la ultraactivitat als convenis col·lectius. I ha estat gràcies a la mobilització, a la lluita, al treball vostre, als centres de treball.